Penso que la societat avui va molt mancada de justícia i això és dolent perquè va en detriment d'aquesta societat. Si no tenim justícia, la gent desconfia del sistema i també de les persones i per tant això fa que la societat mateixa en surti totalment perjudicada. Jo penso que una persona justa hauria d'escoltar i mesurar les paraules de tots i aleshores prendre's un temps per poder saber exactament on està el punt intermig d'aquella justícia. Es pot educar amb la justícia sempre i quan vagi acompanyat d'altres valors. No serveix per res la justícia si no hi apliques també la solidaritat, el pacifisme, el treball en equip, la generositat. És molt difícil la justícia aplicada en la història. Jo penso que només s'entén si hi ha molta generositat per dues parts. Una persona del nostre temps no li demanis que faci diferències pel seu avi mort, si era d'un bàndol o d'un altre, era el seu avi. I crec que la justícia, en tot cas, ha de posar en el seu lloc aquells que van abusar del seu poder, aquells que van abusar de la seva força armada. Aquí sí que la justícia hauria d'entrar. Un país que prohibeix o limita o ignora la justícia històrica ja dona la seva carta de presentació. És un país en el qual els seus governants són uns intolerants que permeten que, malgrat la gent ho demani, ells, amb el seu poder absolut, no ho deixen fer-ho. La generositat és el millor antídot perquè es faci justícia, perquè no confonguem aquesta justícia amb venjança. Ser generós és que és bàsic.